¿Está grabando ya? Sí. Espera. ¿Qué pasa? Bon dia a tots i benvinguts. Així comença una volta al mes. Comença el show valencià més d'estrelletat, el programa que si l'escoltes et millora la flora intestinal. En directe des de Ràdio Cosentaina. Nosaltres ho celebrem perquè això significa que encara no ens han tirat. Com ja sabreu, estic rodejat de la gent més loca que et pugues trobar. A la meva esquerra, posant-li el toc de glamour al programa, tenim a Nerea Palmer. Bon dia, Nerea! Molt bon dia! Està cantant com té que ser. També està així el youtuber informàtic Iván Pérez. Molt buenas, chicos y chicones. I per últim, per a rematar este quadre, ens acompanya un tío que és més vasto que un puchero de pedres. Salva Francesc, bon dia! Hola, muy buenas. Escolta, antes de continuar el programa, Dime, Salva. a mí eso no me puedo creer. El què? Yo no estic acostumat a treballar tan de seguit, O sea, yo una volta al mes... Home, podem millorar el teu salari, que és un bocat de xopet mensual, podem posar mortadela, si vols, també. Ho bé, Millora ja? ho bé. Vinga, va. Ara sí que sí. El segon cap de setmana de maig es van celebrar les festes de morts i cristians de Muro. I com no, van a plegar carregades de festa i com és de típic, alguno que altre, no? I si no, que li pregunten a l'esquadra dels moros de la fila dels verds, que més que formant, anaven deformant. Més notícies. Alfonso Rus, exalcalde de Xàtiva, ens ha demostrat que no es va perdre ni un capítol de Barrio Sésamo. Que bé que compta el tio. 2.000, 3.000, 4.000. Eurovisió. Què ens ha deixat aquest meravellós certamen internacional, amics? Enguany ha destacat la participació d'un país tan europeu com és Austràlia. Que tu no saps lo arreglar, és que estan els costums australians per així. A casa el paella cangur, tots els domingos. Que bon. Enguany la encarregada de representar el nostre país del certamen ha sigut, com tu sabeu, Perú. A nosaltres no sé què ens ha passat, que el dia del festival vam escoltar la cançó i no hi ha forma de trobar-la. La veritat és que estem fascinats del tot amb la seva fantàstica lletra. La cantem o...? Sí, va. La tenim per ahí? Si no és a capela, que a mi m'encanta. Vinga, a capela. Vinga, va. Capela, va. 3, 2, mare meva, 1. Avui ens visiten en directe, ja estan per ací, dos membres del partit que més fort ha pegat aquestes eleccions de la Comunitat Valenciana. Elles són Jacqueline Cerdà, aspirant a l'alcaldia de Muro de l'Alcoi, i Carol Ibáñez, número 3 en la llista de Compromís per Muro. Bon dia, com esteu? Bon dia. Hola, molt bon dia. La primera pregunta és molt fàcil. Com creieu que ens veuen els valencians en la resta del món? És a dir, els guiris que venen a ser a Torrevella, com ens veuen? Jacque? Pues jo crec que sí, ens veuen un poc com a... Ells venen en busca del sol, vamos, i a nosaltres, pues... Bé, més bé diria que no mos veuen. No ens veuen, Veuen la sangria i la paella, això és correcte. Carol, tu què opines? Jo crec que mos veuen alegres i divertits, de fet molts es queden a viure així. Que no ho serà, no? Clar. I ja per últim, per a acabar, estava per a tots, com resumiríeu als valencians amb una sola paraula? Jacque? Jo diria que som un poc menfots. Un poc menfots, sí. Poc paraules clares. Carol, tu com es definiries? Menfoix, però també som molt divertits. Divertits. Molt la festa, divertits. Salva? Bastos, però en el bon sentit de la paraula. De bon sentit. La paraula bastos. O sea, un valencià de poble, que lleva qualque... No, és que els de poble són molt bastos, perquè valencians, ahí no hi ha punt de comparar. Molt bé. I Ivan, per acabar ja? Jo dic que ferols, però que ferols som més honorables. Pues sí, No podes estar. també. I anem ara amb el consultori. Com ja sabreu, des d'una volta al mes vos ajudem a solucionar els vostres dubtes més interessants i a la vegada inquietants que teniu alguns de vosaltres. I ens comenteu per via Twitter, Facebook, YouTube. Javi Gracias Sánchez ens preguntava també per Facebook si caus sobre un escaló més alt que l'escaló en el que estàs, has pujat o has baixat? Atenció. Hòstia. Atenció, Javi, gràcies, Sánchez. La mare, A veure, però com pots caure d'un escaló a un home que estava més alt? No pots caure, si estàs caent. Deixa'm saltar. El dia que va donar la llei de la gravetat, Javi Gracia no estava en classe, Si òbviament. caus sobre un escaló més alt, tant, Però si caus has baixat. O el que des normal. caus per dalt. Javi, què te pensa que som ratos? Javi, estàs sin sangre en nas, ja del cervell que està explotant. Javi, La setmana que la dorc. continuem. Javi ens posava en la següent situació. Ah, n'hi ha altra de Javi. El mateix. No, per favor. Atents a la situació. Javi no, tio. Ahí està, en directe. És l'hora de les bromes telefòniques amb Iván Pérez.
Bé, Lluís, aquesta setmana tenim una petició de broma per part del senyor Dani López. Aprofitant el bombo que han tingut les eleccions, Dani ens ha demanat que li fem una broma a Rubén Flores. Fent-se passar per l'Ajuntament de Sant Vicent, demanant-li explicacions per què no s'ha presentat a la taula on, teòricament, tenia que haver estat durant les eleccions. Sí, dígame. Muy buenas, hablo con el señor Rubén Flores González. Sí, soy yo. Mire, soy Rafa Ortiz, le llamo de la regidoría del Ayuntamiento de San Vicente. Le llamo para informarle de que el plazo de la entrega de sus justificantes ante la mesa electoral está a punto de expirar. A mí no me llegó ninguna notificación, caballero. Ha arribat el moment, anem a dir el guanyador del sorteig del CD i la camisa de Sir que ens van donar la setmana passada, el mes passat, me tinc ganes jo de fer el programa en botes, El guanyador és Vicent Agulló Richard. Ens posarem en contacte amb ell i li farem entregar el premi. Enhorabona, Vicent. Que vinga, vinga, sí senyor. Ara fem un aplaudiment i dic que està, vale? Atenció. Me acaba de passar una cosa molt graciosa així en directe a Ràdio Cosentània i és que ara després ens visita Burumbaya per a ser tocat, ja ho hem anunciat, però és que resulta que Vicent Agulló Richard està així perquè és de Burumbaya, ha guanyat! Tenim així el guanyador del CD i de la camisa, ja no tenim que posar-se en contacte, això que s'ha trobat. Vicent, com estàs? Bé, molt bé. No m'ho esperava, no m'ho esperava. Nosaltres menys. I som Burumbaya, bon dia, com esteu? Bon dia. Bon dia. Bé, Burumbaya mola molt el nom, m'agrada dir. O sigui, quan naix i sobretot com naix aquest grup? Bé, Burumbaya naix ara fa 2 anys, quasi, per una proposta del nostre professor de música, Josep Alcover, en unes trobades com Sonoreso, que es va fer fa 2 anys, 2013, així, en Cosentània. Feien falta grupets per una nit i ens va dir, ens va fer el comboi i vam anar a tocar, però vam anar un poc a l'aventura. Burumbaya! Comença a caminar entre cossos i més cossos plens de foscor. Foscor d'aquell dia, senyalats amb un punyal ple de ràbia i impotència. Una derrota del passat, on la llengua hi perdia. Construïm una terra, una gent sentiment per poder estimar aquesta terra i per enyorem. Construïm una terra, una gent sentiment per poder estimar aquesta terra que no enyorem. Construïm una terra, una gent sentiment per poder estimar esa terra que no